exposicions que hem estat preparant. Veureu unes exposicions d'uns quants temes sobre les colònies que hem treballat en grup. Primer vam fer un text explicatiu. Després vam subratllar els noms, verbs i preposicions. Finalment, amb aquestes paraules vam fer un mapa conceptual. Ara us els ensenyarem. Ara us ensenyarem tots els mapes conceptuals. Bon dia, famílies. Ara us explicarem un mapa conceptual de l'Empordà. Em dic Ainhoa. Em dic Alba. Em dic Ainara. Em dic Sergio. L'Empordà té una bandera que el seu color és groc i vermell. La bandera té forma de rombe i quadrat. La bandera té una corona negra. L'Empordà està dividit en comarques que són l'Alt Empordà i el Baix Empordà. A l'Alt Empordà hi ha artistes famosos, pintors famosos, etc. I la capital de l'Alt Empordà és Figueres. A Figueres va néixer molta gent històrica, que són Dalí, Narcís Monturiol, etc. L'Empordà està al nord-est de Catalunya i es parla català i castellà. A l'Empordà hi ha dos rius, que són la Muga i el Segrià. A la Muga passa per l'Alt Empordà. L'aigua dels rius ve de les pluges que cauen a la capçalera. L'Empordà té molts habitants, que són 119.158 habitants. I l'Empordà té molta antiguitat. L'Empordà té molta vegetació que està a les muntanyes. Gràcies per escoltar. Em dic Carlota. Em dic Nara. Ara s'explicarem de l'escala. A l'escala es fan gincames que són divertides i també trobem escultures que són importants. A l'escala està situada l'Empordà, que és una comarca dividida en Alt Empordà i Baix Empordà. L'economia de l'escala es basa en peixos. Fa més de 2.500 anys arriben a l'Empordà. A l'escala trobem ruïnes grecorromanes. Davant de la platja trobem Ros, el poble de Ros. Em dic David Garcia. Em dic Narcís. Em dic Quim. I ara us explicarem el mapa conceptual de l'alberg. L'alberg es va construir el 1983 i està a l'escala entre les ruïnes que són grecorromanes. L'alberg està envoltat de natura i hi ha platja que està a l'est, està a 50 metres, hi ha un bosc cap al nord-est, el bosc és petit, hi ha arbres que estan a l'oest. L'alberg té patis, que són 3, té un petit pati situat a l'entrada de l'alberg, també té un arbret i testos de flors i una taula de ping-pong. I després un altre que està situat al costat de les habitacions al balcó, formades per lliteres que són petites. Tenen les parets de les 61 al 8 i 14. I també té menjador, que té bufet i hi ha llocs per seure i és gran. L'alberg té sala de jocs, que disposa de televisió, taula de billar, màquines de begudes i xips. Sopes al menjar.
és variat i és elaborat. L'Albert serveix àpats i contenen. Són diaris, són 4 i activitats. L'Albert serveix àpats, Carn, verdura, peix, arròs. l'Albert serveix àpats sol. Esmorzar, dinar, berenar i sopar. L'Albert obre el menjador Al matí, per esmorzar trobem cereals, llet, pa i suc. Per dinar trobem verdura, pasta, carn i llet. I per berenar cervesa. Menjar normalment pa i xocolata. I per sopar trobem fruita, sopa, croquetes i lenticles. Gràcies per la vostra atenció. Bon dia, famílies. Som el grup de les Illes Medes i està format per Arnau, Marina i Joan Carles. Us volíem ensenyar la feina que hem fet amb aquest mapa conceptual i hem començat amb aquest text instructiu. I ara us explicarem el mapa sobre les Illes Medes. Les Illes Medes estan situades a l'Estràtic. Aquestes illes tenen una àrea que està protegida des del 1973. També són una àrea d'interès, que pot ser biològic o submarí. A les Illes Medes hi ha 4 illes, que són Meda Gran, Meda Llot, Cabell Normal, Meda Petita. Dintre d'aquestes 4 illes hi ha unes plantes que són el carn, el fonoll marí, la coral vermell i la mala. A les Illes Medes també hi viuen 4 tipus d'animals, com per exemple mamífers, com el ratolí. També hi viuen els rèptils, com el dragó comú, la serpentana i la serpentana guaiana. A part hi viuen peixos, com el mero i la salpa. Per acabar, us diré un tipus d'au com el corb marí. Ara us explicarem el mapa conceptual de les dunes, que està format per Pol, Pablo, Laura i Berta. Les dunes són muntanyes de sorra que es formen a la platja i al desert. Les dunes es creen i estan formades de vent i aigua del mar. La vegetació serveix per fixar les dunes. Les dunes tenen fauna que té gavines, tortugues, crustacis i insectes. Les dunes de l'escala estan formades de sorra de la platja. Les dunes tenen flora, camarón i de mar, ungla de gat, també coixí de mata. Gràcies per la vostra atenció. Em dic Roger. Em dic Júlia. Em dic Neus. Em dic Júlia Maria. Som el grup de la civilització del mar. La civilització és una història creada amb il·lusió i amb imaginació. La civilització del mar té relació amb el mar perquè neix al Mediterrani, concretament en la platja de l'Empordà. La civilització té un líder, que és una persona que dirigeix el poble o la ciutat. El líder té un ajudant que s'encarrega de les tasques pendents. La civilització té uns oficis, són cuiner, mainadera, ferrer, guardià i comercial. El cuiner fa el menjar, la mainadera cuida la filla i la família. El ferrer fa les armes, el guardià protegeix el tresor i el comercial fa intercanvis amb les illes Medes. A la civilització hi ha una família, que hi ha una xaman i una bruixa que cura la gent necessitada. A la família hi ha un matrimoni amb 7 fills. Aquesta família és prehistòrica, fictícia, no real. El guardià, l'ajudant i la xaman són germans de la mare. La civilització és creada per alumnes de primària. Recordeu que tota aquesta informació que us hem dit és un joc que hem creat tots els nens
quasi tots els nens de quart. Hola, em dic Ere. Hola, em dic Nacho. Hola, em dic Carla. Hola, em dic Paula. Ara us explicarem el mapa conceptual de les runes gregues. Les runes estan a l'ampolla. Les runes s'han conservat sota la duna. A les runes hi ha un museu on hi ha l'estàtua de l'Esplèndid. És el déu de la Maresca. Les runes són restes de ciutats construïdes pels grecs i romans a l'època del dia. Les runes hi ha un déu dit Hermes. És el déu del comerç. Comerciaven amb blat, vinya i olivera. A les runes podem trobar mercats, cases, pols, columnes i mosaics. A les cases dels rics hi havia una sala per estiu, on la gent Feien festes, menjaven de tot, vomitaven de tot i després tenien relacions sexuals. A les ciutats hi havia diferents tipus de cases. A les ciutats hi havia mercats on es venia a menjar amb restes de peix podrit i amb el peix podrit feien gana. Les excavacions de les runes van començar el 1900. Gràcies per la vostra atenció. Hola, bon dia. A aquest mapa conceptual de les runes romanes hem pogut participar dos alumnes de quart A i dos alumnes de quart B, que ens diem Alan, Brenda, Mireia i Guillem. I ara us explicarem i llegirem aquest mapa conceptual de les runes romanes. Les runes romanes són una antiguitat. Són en les runes hi podem trobar pedres que formen la ciutat i també de la ciutat les dones hi ha pedres dels restos de la civilització grega que poden ser dels ibers o grecs. Els romans van arribar en vaixell, van arribar en fúries per refugiar-se de la guerra d'Àfrica. I també les restes van ser trobades pels romans. A la ciutat romana hi ha el fòrum, que és la plaça de la ciutat romana, els temples, que són la gent que va resar i demanar coses al déu de Roma, les ínsules, que són una illa de casa feta per un tancament de carrers. El tabernat és on anaven a beure vi i cerveses. I el domus és on la gent vivia, en canvi els pobres vivien a les ínsules. Els romans van conquerir part del Mediterrani. Un d'aquests llocs va ser Empúries, que va ser l'entrada a la península Ibèrica. Gràcies a aquesta entrada van aconseguir fer aquestes 4 ciutats: Iluro, Ilerda, Barcino i Tarraco, que Tarraco és la capital.
Empúries no va tenir emperador perquè tots estaven a Roma o a ciutats importants. Laura, que cuál es eso? Hola, ara us explicarem què és un mapa conceptual. I ens diem Pol, Paolo, Laura i Bet. I us explicarem un mapa conceptual del que es necessita per fer un mapa conceptual. Un mapa conceptual és un esquema sobre un tema que saps. Ajuden a explicar i representar informació, pensaments, temes, etc. El tema podem explicar o podem representar un mapa conceptual. El mapa conceptual és un conjunt de paraules amb un ordre. El mapa conceptual recullen parts que poden explicar informació, pensaments, temes, etc. Les parts més importants són claus per exemple, objectius i noms. Les parts són idees, són claus. Les idees representen paraules claus. Les paraules lliguen els connecten amb connectors són verbs i proposicions. Són unides amb fletxes. El mapa conceptual es pot inventar, es pot treballar, es pot pensar i poden ser individual, en parelles, en grups o en grups clàssics. Gràcies per la vostra atenció. Em dic Eloi. Em dic Carlota. Em dic Mar i ara us explicarem un mapa conceptual que explica diferents tipus de paraules que hem après. Tipus de paraules poden ser noms, que són paraules que porten la, l'apòstrof, els i les. També poden ser propis, que són noms de pobles, persones, ciutats, etc. A més, poden ser comuns, que són noms d'animals, sentiments i coses. Tipus de paraules. Poden ser adjectius o paraules que distingeixen coses. Poden ser verbs que són paraules en passat, present i futur. Per exemple, teníem Preposicions que són paraules que dicen una de paraules per exemple. El, per i a. Gràcies per escoltar. Hola, famílies. Ara us explicarem el mapa conceptual de per què les colònies es diuen colònies. I ara us direm el nom dels participants. Em dic Ainhoa. Em dic Albert. Em dic Ainara. Em dic Sergi. Per què les colònies es diuen colònies? És una pregunta que hem respost nosaltres. Per respondre-la hem consultat diferents llocs. Tenim 3 preguntes, explicacions que hem buscat en el diccionari. Unes colònies són dies de vacances i a vegades de treball que passa fora del lloc on es viu. La segona pregunta diu que una colònia és un territori que és governat per una nació fora de fronteres. I per tercera i última pregunta diu que hi ha cases de colònies que s'acostumen a deixar a la muntanya. Per què les colònies es diuen colònies té una explicació que el Pla dit un nostre. L'explicació diu que els pirates anaven en vaixell i feien colònies, que colònies volien en altres pobles o ciutats. L'última explicació diu que a les èpoques antigues hi havia gent que anava a llocs